estem una altra vegada a la Fira de la Tardor. Provença-Padilla, just davant del mercat. Sembla que estiguem a primavera, quasi a l'estiu. Teniu el fotocol, el pintacares, podeu venir a buscar globus, regals, participar en un sorteig per un àpat per 2 persones al restaurant Art i Tapes, que està aquí al carrer Mallorca, al carrer de sota, a la Fira de l'Eix Comercial de Sagrada Família.